Vostè que ha d'immortalitzar. A més els hi volem treure feina com anant 20 quilòmetres més per a patrullar. Els volem treure feina. No me'n recordo, perquè és que no me'n recordo. Cinema ara. Però ens concentrem aquí davant de la biblioteca. Después aquí de sus datos al plan para que se ponen en contacto y se acaban. Es que ahora ya tiramos de ganado. Bueno, ara ja esteu a la recta Hola, si us acosteu, arrencarem la caminada d'avui. M'han fet posar aquí com una estàtua perquè em pugueu sentir, per tant acosteu-vos que així acabarem d'aconseguir-ho. Sentiu més o menys? Sí! És un instrument molt petit però que funciona bé. Bueno, moltes gràcies, estem molt contents de veure que a les 10:05, fins i tot sense tenir en compte els que arriben tard sempre, doncs hi ha molta gent. I això ens diu alguna cosa del que passarà avui, perquè el que passarà avui és que sortim per reivindicar que no volem un projecte que ha estat creat en els despatxos. I que hagi estat creat en els despatxos explica dues coses. Primer, que no teníem informació, i quan hem començat a fer circular la informació, doncs la reacció és evident i estem convençuts que aquesta informació encara no ha arribat i que per tant molta més gent s'anirà sumant a l'oposició a aquest projecte. I la segona cosa que ens explica que sigui un projecte que s'hagi creat als despatxos del Departament de Territori en aquest cas, però també amb la connivència de l'Ajuntament, és que és un projecte que no és necessari. I perquè un projecte necessari és un projecte que surt de la preocupació, de la voluntat de la gent, i sabem que és un projecte no necessari perquè no ha estat el cas. Ha sortit dels despatxos sense que hi hagi cap demanda per part dels veïns i veïnes de Canet, sense que hi hagi tampoc cap necessitat des del punt de vista de mobilitat, per exemple. Si l'Ajuntament mateix té estudis que diuen que Canet no té un problema de mobilitat d'accessos. El que estan proposant és una sortida que faria que en 3,5 quilòmetres hi haguessin 3 sortides entre 2 municipis que no tenen la vida habitual d'aquest tipus d'infraestructures. Estaríem parlant pràcticament d'unes rondes de Barcelona per un municipi de 15.000 habitants. No té cap mena de sentit. Això ens sembla del tot evident. Però a part que no tingui sentit, és un projecte que també significa una destrucció, i ho dic amb tota la intenció, una destrucció des del punt de vista ambiental i territorial. Estem parlant de malmetre un dels grans privilegis que té Canet. Canet és un poble que en 5 minuts ens permet estar al mig de la natura. És un poble que en 5 minuts ens permet estar al mar. Si mirem els pobles del voltant, les infraestructures, les carreteres, els polígons industrials, han fet perdre aquesta connexió del poble amb l'espai natural. Això no ho volem perdre.
Però a més té un gran impacte també en la biodiversitat, perquè els espais que sempre estan en perill són aquests espais que se situen entre la zona urbana i el bosc i la natura, que són espais que els que hi tenen, els biòlegs, els ecòlegs, ens expliquen que són els espais precisament que estan posant més en perill les espècies naturals que s'estan perdent. Per tant, té un gran valor en la biodiversitat. També la zona afectada és un corredor natural, un dels pocs corredors naturals que queden entre el Montregat i el mar. I això també té un gran valor ambiental. I per últim, el que també es destrueix no és només un valor natural i ambiental, sinó que també es destrueix un model de poble. També ho dic amb tota la intenció. Aquest model de poble que ens acosta tant a la natura, que ens permet estar tan a prop de la natura, que ens diferencia, que ens fa únic, i que el que ens proposen ho coneixem, perquè sabem què són els pobles envoltats d'infraestructures. Mireu al Baix Maresme, mireu que ens volem convertir en això. Això és el que s'ha construït des d'uns despatxos sense que la ciutadania, els veïns i veïnes afectats poguessin opinar-ne, ni tan sols que hi hagués una demanda real. Per tant, doncs avui fem aquesta caminada, estem supercontents que de moment la convocatòria sigui aquesta, sabeu que s'anirà afegint gent, sabeu que anirem fins a on es preveu fer aquesta sortida, anem caminant i farem algunes parades per explicar quin és el projecte i explicar sobretot el valor ambiental, però també el valor històric i patrimonial que tenen espais que quedarien destruïts amb aquest projecte. Per tant, ja hem pujat, anirem per aquí, carrer Ample, carrer Casteller, anirem amunt al passeig de la Misericòrdia, farem una parada al passeig de la Misericòrdia, després farem el camí de Sant Cebrià fins a aquell espai, després tornarem i a l'Ajuntament, els que pugueu fer tot el recorregut, us ho agrairem, perquè a l'Ajuntament explicarem quines seran les properes accions i esperem que contribuï. Crec que he de dir que hi ha samarretes i una cosa molt important, hi ha també domassos, aquests cartellets, diguéssim, per penjar als balcons, perquè una de les nostres intencions és que a partir d'ara també s'ompli d'aquesta reivindicació, per tant que els balcons també estiguin busqueu els domassos. I ja està, moltes gràcies i comencem a caminar, no sé... A les 10:45 hem de ser a la Misericòrdia. No, estem aquí perquè estava sí. Està un ja No, senyor, no és veritat, no. Ni un moment no he comentat això. És un liant. Però diu que fa anys que sí que ho va intentar, Tu ho fas com jo ho vaig fer sense Quan jo era ja amb 18 o 19 anys ja vam muntar, ja estàvem demanant temps contra l'alcalde que feia aquell falangista i després... Jo soc un fan des de l'inici. Sí, aquest és el... Ara però el mes que ve hem de parlar.
Attivo ad accareggere la Ara sí. Teníem de parar aquí, a davant de Can Llorençó, però és molt estret, no hi cabem. Llavors, des d'aquí es veu. La casa aquesta que es veu aquí davant, acabat aquest carrer, és Can Llorençó. Aquí hi haurà el començament del camí de la via, 10 metres d'ample, que portarà a la segona sortida. Evidentment, com veieu, hi ha una curva bastant tancada i a més tota la part del bosc, del que són el projecte de l'institut, del segon institut, és l'afectació més important. O sigui que, en principi, aquest projecte respecta el parc de la Misericòrdia, tot aquest parc, però a partir d'aquí, d'aquesta cantonada, aquí veieu els cotxes, hi haurà un vial de 10 metres d'ample, que és l'enllaç amb la segona sortida. Aquest enllaç, o sigui, aquesta sortida, aquest camí és el que hi ha actualment, que ara és estret. Vull dir que veureu que doncs, aquí l'eixamplada és forta. I no sabem què passarà amb aquesta casa que és catalogada. Vale? Comentari més? A veure, em sentiu més o menys? No se sent. No se sent? Ara sí, ja la tienes. Bueno, jo tinc que agafar notes perquè no sóc com el que improvisa i tot li surt bé. He de llegir. I a més així m'agafo els temps que em toquen. A veure, tal com us vam comentar fa unes setmanes a l'escola de teixits, diguéssim, ens trobem en un indret singular, vull dir, singular, aquell d'allà. Acosteu-vos aquí amb una qüestió, Acosteu-vos cap aquí perquè, bueno, quan parlem d'indret singular és just el que hi ha al final d'aquest carrer. És veritat que la casa que es veu des d'aquí és Can Grau de Muntanya, però jo us parlaré de la que hi ha just a la dreta. I si no fa gaires anys, i això ho sabeu molts d'aquí, aquest espai una miqueta era considerat les afores del poble. De fet, la casa que ens trobarem, que té penjada la pancarta, si miraves l'adreça postal, era Afores 17.
Aquest límit difús entre el nucli urbà i la natura era, per als infants d'aquella època, molt més que una frontera geogràfica. Era l'inici de l'aventura. Aquí començaven molts camins de sorra que portaven cap a, diguéssim, llargues excursions en bicicleta, com era el famós circuit Canet, Sant Cebrià per Can Puig, Sant Iscle, Arenys de Munt, tornada a Canet. No era un territori de descobertes, diguéssim així, espontànies, camps, boscos i jocs improvisats. D'entre els molts factors que configuren la personalitat d'un poble com Canet, en podríem destacar en aquell punt, especialment dos: la història i el territori. La història perquè és el fil conductor que enllaça generacions, valors i vivències i que dona sentit a la identitat col·lectiva. I el territori perquè modela la manera de viure, de relacionar-se amb l'entorn i fins i tot de pensar. Aquests dos elements, que estan profundament enllaçats, són claus per entendre l'ànima d'una comunitat com la nostra. I aquí, en aquest espai en concret, aquests dos factors conflueixen d'una manera especial. Primer, per la història. Es manifesta a través de la masia de Can Llorençó, antigament Mas Pelot. És una masia del segle XVII que té de planta baixa i una planta pis, amb una façana que és adovellada i que té 3 finestres amb un llindar de pedra. Diguéssim que Llorençó no és només un edifici antic, és un testimoni viu d'un passat agrícola i rural de Canet. I és dipositari de la memòria col·lectiva d'un poble, de nosaltres. Deixeu-me passar full. A la banda nord d'aquí, de Can Llorençó, que hi passarem, encara hi ha, diguéssim, un mur que està conservat, un mur de pedra, que és del segle XIX, probablement, i que, diguéssim, es veuria afectat per aquesta nova sortida, si és que l'arriben a fer, que si bé és veritat que hi ha moltes hortes de Canet que encara tenen, o parts de Canet que tenen aquest mur, aquest és un que caldria conservar-lo. Llavors dèiem, hi ha dos temes, la història per un costat i la natura per l'altre. Diguéssim, en aquest lloc, el territori, siguin espais agrícoles conreats o no conreats, o boscos, que envolten tot aquest indret, es veurà afectat per aquesta sortida. I com bé sabeu, i deia abans el projecte, l'amenaça principal que té la biodiversitat en aquest moment és la pèrdua d'hàbits naturals. La pèrdua d'aquests espais que tenim aquí. Tant la flora com els ocells, com els mamífers, els rèptils, els amfibis i sobretot els insectes es veuen afectats per aquesta fragmentació del territori, per la urbanització descontrolada i per la manca de protecció efectiva dels espais verds que posen en risc ecosistemes sencers. Preservar aquest entorn no és només una qüestió ecològica, sinó també és cultural, emocional i moral. És defensar el paisatge que ha estat escenari de vides, històries i vincles amb la terra. Aquesta porta cap a la natura i cap a la història, que avui està en perill d'extinció, està amenaçada pel desenvolupament mal entès i voraç, aquest que ignora el valor del paisatge, de la memòria i de l'equilibri amb l'entorn. Amb presses i sense visió de futur, es vol substituir aquest espai viu i carregat de significat per infraestructures que sovint responen més a interessos immediats que no pas a la planificació responsable i sostenible. Som aquí perquè estimem Canet, i això ho hem dit en l'Ajuntament moltes vegades. I som aquí també per aturar aquest disbarat, per defensar el que és de tots, per preservar la memòria, el paisatge, la vida que encara batega en aquest racó. I encara hi som a temps. Fem-ho, doncs, tots junts. Gracias.
Hola! Hombre! Segur que esteu picola. Deu ser que esteu ja. Era, però jo no el vaig El timbaler del Bruc. Cuidado, Ferran, no te caigas. Cuidado. Hola, tu també has vingut per aquí? Yo que le salía. Sí, sí. Sí, pot ser la Gavina. És l'altre Gavina. El Caviar? Sí, sí, sí. Aquí? Sí, no, no, ja m'han... Sí, ja m'ho he dit. Perfecte. Vaig a veure... A veure, si no hi som nosaltres, qui hi haurà? Nosotros fuimos aquí, pero aquí abajo.
Vale, apúntame. Ya, aquí el material. No, claro. Jo tinc alguna cosa a perdre. No, però si no tornes a trobar. No és fàcil que aquest és volat. ¿Cuándo te vas a Australia? A ver, no, coger el avión. Ahora ve por octubre. ¿Ahora viene? Todo un año por aquí. Ah, todo un año. ¿Has vist al Pepe? Sí, he vist que estàveu parlant. Però no l'has saludat. Una mica més grans. Sí, en Baxi, perquè després tenien... No, ara li deien en Jaume. En Jaume Yo no caí. Ya he dicho nada. És que sóc antic tecnològic. Se ve? Sí, sí. No ha passat cap... Pot estar aquí dalt. Aviam, que hi ha molta policia i poca ambulància. Sí, que anem passant cap endavant i cap a dalt. Anem avançant. Sempre a la missa, això. Reverbera com... Bueno, molt breument. El municipi de Canet de Mar té el benefici, o podem presumir, que tenim el 100% del litoral urbanitzat. Hi ha pocs municipis que facin això. Llavors tot és o zona urbana o zona comercial. Llavors, per sort, al costat de Sant Pol no està edificat i el Rial dels Soms, que som estem ara, això és l'inici del Rial dels Soms, funciona com a corredor biològic. I aquí ja són la natura, té una mica un respiro, diguéssim, on pot passar de muntanya cap a mar, lligaria el parc natural del Montnegre Corredor amb el mar, sobretot per la zona de Sant Pol. Clar, l'autopista ja és un obstacle important, però d'alguna manera les espècies s'ho fan a través del tub que tenim allà sota i poden passar. Però si ens imaginem ara un vial de 10 metres, de 2 carrils per cada costat, doncs al final deixarà de ser-ho. La funció de corredor biològic està contemplada a l'ordenació urbanística, amb el pla del litoral. Llavors això seria una templada. Això era la primera idea que us volia transmetre. La segona és... No se sent.
No podem. Ja us ho passarem per escrit. Bueno, fem el que podem, amb el que tenim. Vale. La primera idea era la de corredor natural. La segona era la importància dels espais oberts. Al Rial dels Soms encara es fa una miqueta d'agricultura i no és agricultura segurament amb afany comercial, sinó més aviat d'esbarjo, i hi ha vinyes, i això crea uns espais oberts que són molt importants per la fauna, perquè si tot és un continu, hi ha menys biodiversitat i menys hàbitats. Llavors és molt important que aquests usos es mantinguin, encara que sigui una vinya per fer la costellada. Ja és important aquest tipus d'espais oberts. Llavors, una de les coses maques del Maresme és aquest paisatge amb mosaic, amb poblets, o poblassos, amb zones urbanes, boscos, espais agrícoles, espais d'esbarjo. Clar, si es fa aquest vial, jo penso que aquestes zones agrícoles s'acabaran perdent. Per què? Perquè tot el que engloben les infraestructures no serà el pla urbanístic de 2025, serà el de 2030, 2035, 2040, acabaran urbanitzant-se. El procés és el següent. S'abandonen, es deixen que es degradin i quan ja tothom té clar que no té cap valor, s'urbanitzen. Llavors jo darrere d'aquesta operació, de la segona entrada, veig uns afanys especulatius, bàsicament. Llavors, no té cap sentit i suposo que per això estem tots aquí. Pues ya ha acabado el rollo. Jordi! Que és la finca que tenim a l'esquerra. Aquesta finca és l'afectada per l'entrada, diríem... Ho estem enregistrant, després ho penjarem perquè ho pugui sentir tothom. Bueno, mentrestant vaig fent temps. Escolta. Tapes el micro. Ai, l'altaveu. Així? Bé, estem a la finca de Can Vella de Dalt, que és la finca que tinc jo a l'esquerra. Vosaltres la teniu a la dreta. Aquesta finca, això ja és Sant Pol, i aquí hi ha l'entrada sud a l'autopista. El projecte aquest, que és menys car, que són 20 milions d'euros, ens diuen, preveu dues rotondes. Una pel que és els que venen de Barcelona o surten cap a Girona, que serien aquí a l'esquerra, una afectació important a aquesta finca, i els de la... Ara anirem a l'altre, que és l'altre cantó de l'autopista, que són la part nord, que són els que arriben de Girona o volen anar cap a Barcelona. Imagineu-vos, jo sóc una persona de Canet, de la Riera Lledoners, i haig d'anar cap a Barcelona, haig de venir cap aquí i llavors recular cap a Barcelona. Llavors, això no deixa de ser una idea una mica estranya. Quan parlàvem del Rial dels Oms, que Canet sabeu que dividim els carrers amb noms, perquè no ens agrada tenir un carrer amb un sol nom. Llavors, la part de dalt de l'autopista és els Oms i la part de baix és Can Segarres. La part de dalt limita amb Sant Cebrià i la part de baix limita amb Sant Pol. Ara estem a Sant Pol, però el camí aquest és el que separa Sant Pol i Sant Cebrià. L'afectació més important d'aquest projecte és a Sant Pol. Per això l'Ajuntament de Sant Pol va fer un acte, van decidir tots els grups que estaven en contra d'aquest enllaç, perquè amb ells els hi suposava molt de prejudici i cap benefici. El benefici més important és el de Canet, l'Ajuntament de Canet.
El rial de Can Segarres, la part baixa del rial dels Oms, és la zona més llaminera per urbanitzar. Està afectada per plans d'això d'anella verda i per també el tema de costes del mig quilòmetre. Però aquests plans són una afectació molt poc important. I en aquesta zona s'hi pot fer des de un càmping o es pot fer coses comercials. Vull dir que la protecció és mínima. I la zona verda, que és tot al voltant de Canet, també passa el mateix. És una afectació bastant baixa. Can Vella de Dalt ens destaca perquè és propietat de l'Enfruns i en aquesta finca, que la va comprar la seva mare, la Caterina, hi ha com 150-200 persones que tenen hortets. Tot això quedarà afectat. Vull dir que estem parlant de que no tenim una agricultura important a Canet, hi ha molt pocs pagesos, o qui diu Canet diu Sant Cebrià, o diu... Bueno, Sant Cebrià la part d'aquí, la part de dalt, hi ha pagesos importants. Tenim en Josep Pla per aquí, no sé on és. I a Sant Pol tampoc, exacte, aquí. A Sant Pol també no tenen grans pagesos, però tenim moltes petites finques que són vinyes, sabeu que a Canet en diem vinyes, la vinya dels comedians, i que són això, els hortets aquests, urbans, els hortets de la gent que venen d'aquí a passar el dia o que venen a fer la costellada. Aquí sol, només en aquesta finca, estem parlant de més de 100 persones que tenen un hortet i que quedaran afectades per aquest vial. Vull dir, això de que el terreny és erm i el terreny no hi ha res, això és fals. El terreny està ocupat, el que passa que està ocupat no hi ha grans finques, per dir-ho manera, no hi ha una propietat important, sinó que són petits propietaris. Aquí més endavant, passat el túnel, veureu in situ, perquè aquí no es veu gaire bé que hi ha molts arbres, veureu una altra finca d'aquestes que també, no sé quantes parcel·les hi ha, però una vintena de parcel·les. On és el Toni Pérez? Evi, quanta gent sou aquí? Doncs hi ha una altra finca amb una desena de persones que hi tenen el hortet. Aquest és el projecte parat per la Generalitat del CAR, seria fer en el rial dels Oms, Can Segarres, una espècie de rotonda enorme per sota, que, doncs, imagineu-vos el que seria això, no? Això parlen de 30 milions, però sembla que el projecte que volen tirar endavant és aquest de 20 milions, que seria aprofitar aquest vial amb una entrada al sud i una entrada al nord, o sigui, dues rotondes diferenciades. Feu fotos aquí perquè això ho veiem ara així, d'aquí 4 dies potser ja no sé com ho veurem. A veure, deixem passar els cotxes perquè sembla que es volen fer una denúncia als Mossos per no deixar passar en els cotxes en la nostra caminada popular. O sigui, sisplau, deixeu passar els cotxes, que si no després vindran les represàlies. Bé, aquí... Sí? Deixem passar el cotxe. Deixem passar, Cristina. Deixem passar el cotxe, sisplau. Passar el cotxe, que abans demanaven. Bé, em sentiu, els que esteu al final de tot? A veure, aquí havíem de rebre els veïns de Sant Cebrià i de Sant Pol, però es veu que hem anat massa de pressa i encara estan venint caminant, que ja ens els trobarem allà, en el rial de la Murtra, d'acord? Bé, estem aquí per denunciar i conèixer en viu aquesta obra destructiva que, com heu anat sentint de l'Albert i del Miquel, que ens han anat explicant, que es vol fer i per demanar al Departament de Territori de la Generalitat que retiri aquest projecte. Segons diu el projecte, és per pacificar la Nacional 2 i la connexió i facilitar la connexió entre els diferents pobles del Maresme. Però els que som de Canet ja sabem que la Nacional 2 ja ha perdut gairebé un 40 o 50% del trànsit. O sigui que aquest argument no és vàlid. I a més,
doncs, els nostres municipis, els 3 afectats per aquesta gran obra, doncs tenim enllaços suficients. En 3,6 quilòmetres tindríem 3 sortides. I entre els accessos de Sant Pol i la nova sortida sols hi hauria una distància de 800 metres. Doncs és de sentit comú veure que és innecessària i un despropòsit irracional. El que sí tenim és un gran dèficit de servei de transport públic. El que ens cal és que es prioritzi un bon transport, que funcioni el servei de Rodalies, que clama al cel, una bona xarxa i freqüència d'autobusos i facilitar el pas a peu i en bicicleta, que és el que hauria de resoldre el Departament de Territori. I no fomentar cada cop més l'ús del vehicle privat, com hem vist. A veure, veiem el que ens proposen. Com ha explicat el Miquel, Roger, pots ensenyar... Roger? Estàs per aquí? Pots ensenyar el plànol? Que està despistat! A veure, Miquel... Bueno, no, això. Veieu? Aquí estem nosaltres. Aquí estem nosaltres. Veieu? Això, Miquel, tu vés ensenyant. Aquí aniria a tot aquest tros, des del Rial dels Oms, on hem parat abans i l'Albert ens explicava el què, fins allà, tot això és una rotonda impressionant. I mireu quins també vials hauran de passar per sota de l'autopista, aquí, sota l'autopista, i en allà es farà a la banda nord una altra sortida que afecta més a Sant Cebrià i a Sant Cebrià i a Sant Pol. A veure, aquí ja veurem que els desnivells són molt grans i que hi haurà de fer una destrossa impressionant, amb un moviment de terres descomunal, 236.103 metres cúbics de terres que s'hauran de treure de pedreres de la comarca, això diu el projecte, el que implica l'impacte ambiental en el medi natural del Maresme, que ja ho tenim prou impactat, i malauradament també desprotecció de recursos. En definitiva, un projecte que la societat dels 3 pobles hem d'aturar. Després la Carme Buixalleres, que la tinc per aquí, Buixalleu i l'Albert Herrero i el Miquel Serra ens explicaran els seus valors de biodiversitat i com afecta l'obra. També afectarà el nostre patrimoni arquitectònic i social, que ens explicaran el Sergi Alcalde i el Francesc Rodríguez del Centre d'Estudis Canatencs. Bé, llavors, què pensen per ara els 2 ajuntaments? Amb les converses que hem tingut amb els 2 alcaldes de Canet i Sant Cebrià, per ara estan donant suport a la segona sortida. Per ara, però en les converses que hem tingut no han exposat cap argument objectiu i racional que demostri ni justifiqui la necessitat d'invertir més de 20 milions d'euros, amb un impacte que causarà pel territori important. Estem segurs que si ens mobilitzem i conscienciem a la majoria de gent dels nostres pobles, els ajuntaments hauran de cedir. Doncs reclamem que facin com l'Ajuntament de Sant Pol, que ha rebutjat rotundament aquesta sortida. Quart, en quin punt estem del projecte? Perquè molts de vosaltres penseu, a veure, en quin punt estem, podem solucionar-ho o no? A veure, ara la Generalitat està valorant les al·legacions que nosaltres vam fer i d'altres. I no sabem quan respondran o si ja directament presentaran els projectes per licitar les obres i a la mateixa hora respondran les al·legacions. Sabem que el departament té pressa
en tirar endavant el projecte. Vol adjudicar les obres al 2026 i iniciar-les al 2027. Doncs, en aquest any, el que ens hem de moure molt per aconseguir que es desestimi aquesta obra. Precisament el 27 de maig, d'aquí una setmana em sembla, els 3 alcaldes tenen reunió amb el departament. Si els 3 ajuntaments s'hi oposen al projecte, és clau perquè es retiri el projecte. El departament no pot imposar al territori aquesta obra contra la seva voluntat. Hem dissenyat una estratègia amb accions que ja tenim pensades, que us explicarem al final de la caminada. I moltes gràcies per venir i ara que parlin els experts. Sí, molt bé. A mi em toca parlar una mica de flora i fauna, d'acord? Ja us han explicat la problemàtica, tots hi estem en contra, evidentment, òbviament, per això som tots aquí, d'acord? Perdona, una pregunta. Tots no hi som perquè no hi ha cap representació política de l'Ajuntament. Això Ni també del té govern raó. ni de l'oposició. Per tant, són els primers que haurien de ser aquí. Entenem que tots no hi som. No sabem si els de Sant Cebrià baixen amb representació política. És que és una vergonya, que no hi siguin aquí. L'alcalde està a favor de l'obra, però... Si no hi són, entenem que tots estan a favor que es realitzi aquesta obra. Sí, no, tens tota la raó. Jo suposo que a la revista, al Viure Canet, la revista suposo que es farà públic. Tots aquells partits que no s'han presentat a la reunió o a la reivindicació. A veure, va. Bona puntualització, tens tota la raó, d'acord? A mi m'agradaria fer èmfasi, sabeu que per fer aquest projecte s'han fet un seguit d'estudis d'impacte ambiental, s'ha estudiat la flora, s'ha estudiat la fauna, etc. Més a prop? Sí? Però jo, mira, precisament me l'estava llegint i he de dir que brilla per su absència d'estudis, primera, i d'errades. Per començar, una cosa molt greu, em diuen, m'estan dient, primer hi ha errades de tipus de vegetació, teòricament fa estudis de vegetació, molt per sobre, hi ha errades al tipus de vegetació, i després, per exemple, diuen d'aquesta planta, no sé si la teniu vista, el ripoll, Oryzopsis miliacea, en llatí, el nom científic. Doncs en el projecte posen que és Oryzopsis paradoxa. I sabeu on creix aquesta planta? El lloc més proper on la tenim, on és aquí a Catalunya, a Montserrat. Aquí no n'hi ha ni una. Per tant, això què m'està denotant? Que la persona que ha fet l'informe deixa mucho que desear, no? Doncs vull dir, això, ja. O sigui, comencem. Errades amb tipus de vegetació, errades amb la flora. Després també fa molt d'èmfasi que per aquí està catalogada una espècie, que és el frare cogot o cogot, i concretament Ericerum cimorrinum, que és una espècie que està catalogada en els llibres vermells. No sé si sabeu com van les coses. O sigui, quan es fa un estudi d'aquest tipus, el que es busca és, per exemple, els hàbitats que hi ha. D'acord? Uns hàbitats que estan fets precisament per donar eines als gestors del territori. D'acord? Aquests hàbitats. Que una altra cosa, aquests hàbitats normalment, que és el que s'ha estat dient, es dona molt de valor als tipus boscos i es dona molt menys valor al tipus brolles, tipus prats. Però resulta, a veure, si vosaltres aneu a un alzinar, que és el súmmum de la nostra vegetació d'aquí, el súmmum vull dir que no arriba més enllà, teniu sensació que hi ha molta vegetació o poca? Comparat amb un prat. Poca! Doncs precisament es dona molt de valor en aquest tipus de boscos, en canvi es dona poc valor als tipus d'ambients oberts. I precisament els ambients oberts és on hi ha més coses, no només de vegetació, sinó també de fauna. Molta cosa hi ha, molta. Els alzinars tenen misèria i companyia.
literalment, de flora i fauna, comparat amb els altres. En canvi, per exemple, el projecte o qualsevol projecte sempre et diuen el bosc Súmon o l'Alzinar n'hi ha molt poc. Hi ha molt de vegetació oberta, en tipus mosaic, no sé què, i per tant és lícit destrossar-ho, perquè no té valor. Això és el que fan. És el que fan, d'acord? Doncs per això. Després una altra cosa també es valora molt, és que com fan obres així històricament, han de fer catàlegs de flora i fauna. Aquí no sé pas si ho han fet gaire bé, però bé, deixem-ho estar, perquè ja veieu que aquestes s'equivoquen de ple. Perquè aquesta flora i fauna està catalogada si està en perill, o si està en perill crític d'extinció, etc. De tal manera que si tu trobes una espècie que està en perill, has de fer el súmum, el màxim, has de fer les maniobres que hagis de fer per protegir-lo. Si no trobes res que sigui de protecció, que estigui a dins d'aquest catàleg del llibre vermell, tot es pot destrossar, perquè ens entenguem. Aquí ja està catalogada una espècie, com us he dit, que és l'Alisarum ciporrinum, que de fet jo la vaig trobar una mica més amunt, també n'hi ha una mica. I diuen que com que no l'hem trobada aquí, doncs no hi ha res per valorar, no té cap valor això que estem veient aquí. Però a veure, com pots dir que no té valor si per començar no has fet un catàleg exhaustiu de les coses? Ja t'equivoques amb una trista planta, poques plantes que anomena l'informe, anomena més animals que no plantes. Per això m'està fent sospitar que qui ha fet l'informe, la part mediambiental, és una persona que entén molt d'animals, potser, però de plantes, misèria i companyia. Per tant, la cosa està així, d'acord? Perquè veieu com va la cosa. I una altra cosa, volia fer un encís, una cosa important. Recordeu el mur aquell que hem dit del segle XIX, que s'havia de donar importància, això? Doncs jo hi donaré un plus. No sé si us heu fixat. Ai. La molsa aquesta. Protegirem el mur, però la masia no, allà construiran xalets. A veure, no sé si us heu fixat que hi havia com aquestes coses. Algú sap què és això? Líquen! Ui, suspesos! No! Què va, un líquen? No! Mare de Déu senyor! No, és una molsa, d'acord? És una molsa. No, que és molt diferent. Un líquid és una simbiosi entre fong i alga. D'acord? Això és una planta. Aquí no té simbiosi. Doncs n'hi havia ple. Això és el gènere Grimmia. Jo he agafat a veure si puc, per acabar de determinar quina espècie és. I després n'hi havia una altra, que era el gènere Tortella. Així, un aligot. Allò és un aligot. Per tant, aquí teniu la importància dels espais oberts. Perquè els aligots crien, per exemple, potser aquest segurament, quasi bé segur, està criant al Mont Negre, però necessita aquests espais per caçar. Si tu li treus aquests espais, malament rai. I a més, a Catalunya, el que està sobrant cada vegada més, sabeu què és? Els boscos. Perquè com que s'ha abandonat la pagesia, tots aquests espais oberts s'estan encarrilant, malgrat que et sembla que això està quiet, hi ha una ebullició aquí horrorosa. Aquí està, però en moviment constant, en el sentit que tot això està evolucionant cap al alzinar. Per tant, si els pagesos abandonen les terres, tot això, alzinar, espais tancats. Per tant, malament rai. Tornem amb això. Doncs això, hi ha aquestes gènere Golrímia, i després n'hi havia un altre, he vist, que és, segurament era Tortella moralis. Doncs això formava una comunitat molt interessant, vull dir que li dona un plus en aquest mur. I heu de pensar que aquesta molsa, les molses on viuen, va? Hosti. On viuen? A la humitat. A la humitat, no? Molt bé. A veure, senyors meus, i en el mur? Què, en aquell mur? També. Què li passava? Era sec o humit, allò? Era humit, sí. Humit? No, home, no, era ben sec. Era sequíssim.
Perquè aquesta molsa té la peculiaritat, no sé si us heu fixat, que té com un color platejat. Sí? Doncs té uns palets que el que fa és, primera, platejat, arriba el raig de llum, i què fa un raig de llum amb colors clars? Rebota. Per tant, és el seu aire condicionat. I a més, també aquests pèls que té, el que fan és la mica de rosada, l'agafa, diguem, i la dirigeix cap avall. Per tant, és una molsa adaptada a ambients secs. Per tant, també la fa extraordinària. D'acord? Sí? Sí. I ara l'Albert, si vol parlar alguna cosa... Molt bé. Ens diuen que estan arribant els de Sant Cebrià. Jo i en Francesc som membres del Centre d'Estudis Canetencs, alguns de vosaltres ja ens coneixeu. Més a prop. Jo sóc en Sergi, sóc membre del Centre d'Estudis Canetencs, en Francesc Rodríguez també ho és, que som una petita entitat d'història local de Canet. Ens han demanat que participéssim breument amb alguns comentaris sobre especialment els edificis patrimonials o els edificis per on hem passat, que moltes vegades, o potser no us hi heu fixat, però sí que encara resten edificis agrícoles, entre ells masies i hortes. Canet diferenciàvem, masia d'horta, sobretot per antiguitat, per l'antiguitat de l'edifici. Vinguent cap aquí, en Joan Francesc ha explicat a Can Llorençó, el Mas Palom, després hem passat per Cal Curt, que és aquella casa que deia en venta. A sobre el turó hi ha Can Niella, una de les masies més antigues de Canet, amb un portal adovellat, un dia hi vam anar amb el Forner Castanya. Més cap aquí, llavors ja trobaríem a Can Segarres, d'acord, que és la casa de Can Segarres. Potser coneixeu, algú coneix per Can Correa, perquè havia sigut propietat del governador civil de Barcelona, i aquesta de més cap aquí que dèiem a Can Veia de Baix, que no confondre amb a Can Veia de Dalt. Perdó, aquesta és a Can Veia de Dalt, no confondre amb a Can Veia de Baix. Canet hi ha dos Can Veies, Canet. Can Veia de Baix és de Canet, Can Veia de Dalt és de Sant Pol. Can Veia de Baix és el Globo Rojo, el càmping El Globo Rojo, pel que sou de Canet. A Can Veia de Dalt, breument es pot explicar dues petites anècdotes. Una d'elles és que als anys 40 ho va comprar un industrial de Sabadell, el senyor Margarit, Salvador Margarit, que era propietari, potser us sona, de la fàbrica de mantes La Balanguera. Doncs ell era propietari, i la curiositat d'aquí de Can Veia de Dalt és que encara hi ha la casa dels senyors, que és a baix, i aquesta que veureu des d'aquí dalt és la casa dels masovers. Doncs en la casa dels masovers, com també a Can Segarres hi havia unes mines d'aigua que portaven aigua amb uns safaretjos grossos que servia pel reg del conreu. Doncs en aquest safareig de la casa dels masovers de Can Veia de Dalt hi va haver una anècdota a Canet, que es va provar un submarí. A Canet vam tenir uns personatges, que era l'inventor en Serra i en Matoti, que anava al darrere i feien els seus invents. Doncs als anys 50 van provar un submarí, que era una bota de vi, van posar-hi un motor de carburo, però el problema va ser que només hi havia una entrada i només podia sortir el fum que feia, no hi havia entrada d'aire. Per tant, allò a dins va crear una pressió que va rebentar la bota de vi, va esquerdar el safareig i el va buidar, vull dir que després el van haver de reparar. I és una petita anècdota perquè sapigueu que en aquest entorn rural també hi ha una mica de patrimoni i d'aquest anecdotari local. Francesc, si vols afegir alguna cosa? Jo sobretot faré èmfasi en la part patrimonial i catalogada. Totes aquestes masies i hortes estan catalogades, moltes d'elles amb la màxima protecció local, que és el BECIL, Bé d'Interès Cultural Local, i
tota aquesta zona de l'autopista és una zona d'expectativa arqueològica d'època íbera. És a dir, quan van fer l'autopista ja es van trobar que hi havia restes íberes. Només van excavar la part de l'autopista perquè no volien gratar més, perquè no sortís més, però ja es van trobar sitges i que en època dels íbers ja s'hi conreava aquí. Moltes d'aquestes masies, doncs, en els seus fonaments devien tenir alguna part romana o alguna part íbera. Llavors, compte amb aquesta zona perquè quan comencin a excavar es poden trobar regalets i molts regalets que sortiran. I em sembla que això tampoc no ho tenen present, segurament que quan vinguin les màquines veuran 4 coses i arrasaran amb tot el que trobin, com ja fan habitualment aquestes empreses i no hi dediquen gaire a la part arqueològica o patrimonial. Res més, això. Bé, moltes gràcies, Francesc i Sergi. Jo volia anar més endavant, però no em deixen perquè diu que anem molt tard i clar, nosaltres estem acostumats a caminar i es veu que avui ja n'hi ha prou. Només recordar-vos que ara a l'altre cantó de l'autopista hi hauria la rotonda per entrar des de Girona i entrar des de Girona i anar cap a Barcelona i a sota, a 50 metres, hi ha el Rial de la Murtra, que és un d'aquests rials com el Rial dels Oms, que pràcticament tot el transcurs no hi ha cap edificació. O sigui, baixen de la Creu i arriben directament a mar. És el quart rial, dels 2 primers que us deia, el de Lledoners, Torrent i Rial, hi ha el dels Oms, hi ha el Rial de la Murtra, que la meitat és de Sant Cebrià i la meitat, la part baixa, és de Sant Pol. Aquest rial és tan verge que us convido a anar-hi perquè és una aventura. Enrieu-vos-en d'anar a PortAventura i a aquests llocs. Passar per aquest rial és una aventura, perquè a part dels animals que us trobareu segur, és un rial que és verge, pràcticament que no hi passa ningú i cada vegada que hem passat els de Foli Castell hem tingut d'anar a netejar a fons. A fons vol dir una setmana netejant. Per tant, és un rial verge, literalment. Aquest rial, la part aquesta d'aquí que veiem, és el que a uns 300 metres hi ha un vial per comunicar Vistamar amb la rotonda aquesta. Per tant, quedarà molt malmès per les obres aquestes. Mercè, què volies dir? El manifest. El manifest, qui l'ha de llegir? La Marta Rovira. Marta, vine, el manifest. La Conxita i després l'Isabel. Veniu. Primer la Marta. I ja acabem. Avui sortim al carrer per aturar un projecte imposat des dels despatxos del Departament de Territori de la Generalitat sense consulta ni informació a la ciutadania. Una nova sortida de l'autopista C32 que ningú ha demanat, que no respon a cap necessitat real i que suposaria un impacte ambiental i social destructiu. Aquest projecte fomenta el cotxe privat, els pobles dormitori i l'especulació urbanística. Suposa frontalment el model de poble que volem a la comarca del Maresme, viu, sostenible i arrelat al territori. Els espais que es veurien afectats, com el camí de Sant Cebrià, la Vallalta, l'Anella Verda o els torrents i rials dels Oms i de la Murtra, són essencials. Conservem la biodiversitat, regulem el clima, connectem el Montnegre amb el mar i configurem la identitat del nostre paisatge. Espais declarats d'interès natural i agrícola que la mateixa Generalitat diu voler protegir, però que ara posa en perill. Destruir-los seria una pèrdua irreparable, no només per la natura, també per nosaltres i per les generacions futures. Bé, des de Salvem la Vallalta us diem que l'entorn que estimem no és una herència dels nostres avantpassats, és un préstec dels nostres fills. El Maresme no és només un lloc al mapa, és el silenci de les rieres, el Maresme és l'aroma dels pins i les alzines. El Maresme és la calma dels corriols i l'escuma blanca de les platges. Tot això és el Maresme i és casa nostra. Des de cada poble diem prou. Des de Canet denunciem la pressió especulativa que amenaça
els darrers espais agrícoles del municipi. Aquesta nova sortida obriria la porta a una urbanització al Rial de Can Segarres i del Sant Crist, que trencaria l'equilibri entre el poble i la natura. Des de Sant Pol celebrem el posicionament ferm del nostre Ajuntament en contra del projecte i defensem un poble connectat amb el territori que no amb l'asfalt. I des de Sant Cebrià reclamem respecte pel nostre entorn rural, agrícola i forestal. No volem convertir-nos en una prolongació urbana de l'autopista, sinó en un poble viu i sostenible, pels arbres, pels animals i per les persones. Aquest model de creixement caduc i destructiu ens vol fer repetir els errors del passat, que han afectat àmpliament el Maresme, que sempre és el mateix, més ciment, més trànsit, menys natura, menys qualitat de vida. Ho hem de fer i ho farem entre tots. Gràcies. I ara des de Sant Pol també. Aquest manifest no és només una denúncia, és un crit, un clam. Ja n'hi ha prou. No podem continuar degradant el Maresme. Ara és el moment de decidir quin futur volem. Podem escollir o bé pobles vius, amb transport públic, mobilitat sostenible i respecte al medi ambient i als espais agrícoles, o bé la rendició davant un projecte imposat que ens condemna a perdre el que ens fa únics. Reafirmem el nostre compromís amb un model de poble que posi les persones i la natura al centre. Demanem als ajuntaments de Canet i Sant Cebrià, i això ho diem els de Sant Pol, que ho hem aconseguit, que segueixin l'exemple de Sant Pol i es posicionin clarament en contra del projecte. Perquè el Maresme no està en venda, perquè no hi ha progrés en la destrucció, com diuen alguns de Sant Cebrià, i perquè estimar la terra també és lluitar per ella. Continuem actius, continuem lluitant i aturem aquest projecte. És el 27 de maig. Necessitem que tothom faci de xarxa social, és a dir, parleu a taula, parleu a la feina, parleu a les botigues, al cafè, al poble, qualsevol ocasió que tingueu i sobretot feu arribar la vostra opinió personal a tots els càrrecs electes, als alcaldes, als regidors, però també als tècnics dels ajuntaments que estan implicats en la decisió que es pugui acabar prenent. És molt important i aquesta és la xarxa social. Finalment, oferir la coordinadora d'emergència ambiental de Canet pel que pugui necessitar-se i poseu domassos als balcons perquè és la manera de visualitzar la campanya, que tothom la vegi, que quedi permanentment estampada. Dit això, guardeu-vos el dijous 29, fixeu-vos que és dijous perquè no direm aquí el lloc però tothom sap on és, a 7:15. A 7:15 un dijous 29. Després farem poca orella. Dit això, acabem l'acte aquí. Bueno, Marco, que no vas. Te quedes gravant tu, llavors? Joan Francesc, sisplau, que vingui. Acabarem de rematar-ho. Sí. Només compartim. Hem fet
fet un petit canvi de plans. En vez d'acabar a l'Ajuntament, ho acabarem aquí i només aprofitem per explicar-vos una miqueta el pla que tenim. I després, a partir d'aquí, quan ja acabem, ja ens en anem tots cap a casa. Llavors, primer de tot, el que volíem compartir és una miqueta, dos punts de lo que hem estat fent fins ara. Perdoneu. Diríem, sabeu que en els 2 últims mesos... En els 2 últims mesos hem organitzat aquestes 2 reunions amb molta participació a l'escola i a la sala Ramon de Capmany. També, diríem, el que hem fet és organitzar, fruit d'això, 3 comissions que estan en marxa. Qualsevol que s'hi vulgui apuntar que ens ho digui. Hi ha una comissió de comunicació, una de mobilització i una de campanya. Hem fet visites a l'alcalde de Canet i a l'alcalde de Sant Cebrià. Hem parlat ja amb tots 2. Hem participat a la Fira de Sant Jordi, a la Fira d'Entitats, hem recollit signatures, preparat domassos i avui aquesta caminata que és un èxit total. No està gens malament i diríem, ens n'hem de sentir tots orgullosos i fer-nos un fort aplaudiment a nosaltres mateixos per tot el que estem aconseguint. Tot això ens dona força, ens aplaudirem després. Llavors, només us volem comentar l'estratègia que tenim, qualsevol idea serà benvinguda, què és el que hem pensat fer ara. Li hem dit estratègia de la pinça. Diríem, la nostra idea és fer una pressió de baix cap a dalt, és a dir, una miqueta incrementar la pressió popular, que és el que estem fent ara, pressionar l'Ajuntament de Canet, sobretot, però també de Sant Cebrià, la gent de Sant Cebrià, per evidenciar la incoherència i la manca de necessitat d'aquest projecte, i després una pinça també de dalt cap a baix. Llavors volem informar i de fet hem obert ja un debat en el Parlament de Catalunya i amb la Conselleria de Territori. O sigui, la nostra idea és pressionar per baix i pressionar per dalt. En relació al Parlament, estem treballant amb la preparació d'una proposta de resolució a la Comissió de Territori sobre el futur de la mobilitat del Maresme, que això ho tenim bastant endavant i la presentarem la setmana que ve, si tot va bé. I respecte a la Conselleria, el que hem fet és els primers passos per poder identificar el camí més directe per establir un contacte amb ells i probablement aniríem a través de la direcció dels serveis territorials, que també, diguéssim, estem començant amb això. I ara en Roger us explica una miqueta més el detall de les pròximes accions programades. No entraré en detall de les accions programades perquè ja ho anireu veient. Jo crec que sabeu que tenim comptes a les xarxes socials, es va circulant els missatges de forma normal, però sí que a mi m'agradaria acabar amb un missatge d'optimisme, perquè en algun moment he sentit no, això ja està fet. No, això no està fet, encara som a temps d'aturar-ho. Necessitem el que deia el Joan Francesc, mobilitzar-nos a nivell institucional, ho estem fent, hem fet les al·legacions, treballarem juntament amb Preservem el Maresme per reunir-nos amb el departament i aturar-ho. Intentarem parlar també amb els partits polítics perquè hi ha moltes contradiccions en aquest projecte. I el que és essencial, i per això, diguéssim, aquest missatge d'optimisme i d'animar-nos a tots a seguir apretant. Hi ha moltes contradiccions també dins dels posicionaments dels partits polítics, de l'Ajuntament, i per tant, en la mesura que siguem capaços de traslladar aquesta pressió, aquestes opinions, el que ens deia en Joana ara, parlem-ho, parlem-ho a tot arreu. Quan ens trobem l'alcalde, els regidors pel carrer, aturem-los i expliquem-los que no ho estem veient clar. Fem això perquè la posició de cadascun dels partits i la posició de cadascuna de les personetes que hi ha allà no és tan definitiva. Hi ha marge. En la mesura que siguem capaços de seguir apretant, seguir mobilitzant, si l'Ajuntament es posiciona en contra, si l'Ajuntament de Sant Cebrià i l'Ajuntament de Canet es posicionen en contra, aquesta sortida no es farà. El Departament de Territori no es gastarà 20 milions d'euros amb 3 ajuntaments que no volen que es faci una sortida. Per tant, ho tenim a la mà. Si ho parleu amb gent, veureu que la reacció és immediata. No té sentit aquesta sortida, no la volem. Cal traslladar això als nostres representants polítics perquè s'aturarà. Seguirem apretant, volem omplir el poble de domassos als balcons. S'han acabat, però en farem més,
us demanem que els pengeu, que apreteu, que en parleu. Hi ha més? Les signatures que ens serveixen també per traslladar aquesta pressió. Per tant, hi som a temps, no ho donem per perdut, ens estimem aquest espai, tenim a les nostres mans mantenir-lo. Per tant, activem-nos. Abans de la festa major ha d'estar el poble ple de domassos, hem d'aconseguir totes aquestes signatures i a la tardor tenim també previst fer un acte amb entitats, amb personalitats que ens donen suport, que ja tenim el seu suport i que creiem que pot sumar en aquest exercici de pressionar, perquè que ningú se'n vagi d'aquí pensant que això és un funeral. Això és una reivindicació per mantenir aquest espai i aquest model de poble que sou a temps de salvar i volem salvar.